Hola a tots. He vist les reaccions de l'alcalde arran de la xerrada informativa que fèrem la setmana passada, els socialistes, a la Casa de la Cultura, per explicar la problemàtica sobre la laminació del riu i el mur de contenció. Res, excuses de mal pagador. Què vol dir això? Que l'hem posat a treballar. Res, excuses, no sap què inventar per no fer una cosa que és necessària per a la ciutat. Li fèrem una proposta als pressupostos, a través d'una esmena, que ell i els regidors de Compromís votaren en contra, no fent cas a les més de 1.200 firmes que acompanyaren la nostra proposta. Anem a veure. Vull explicar diverses coses. Podem, i li correspon a l'Ajuntament, dur la iniciativa. Segon, tenir més diners, gràcies a la bona gestió que s'ha fet en la regidoria d'Hisenda mentre he sigut responsable. I tercera, és una qüestió de voluntat. Vostè i els regidors de Compromís han votat que no. Si els socialistes no s'haveren preocupat pel problema del riu i del Vergeret, el senyor alcalde estaria en el seu despatx preocupant-se per la seva carrera política. No es pot treballar a Xina, no es deu treballar a Xina per una ciutat, avui dir blanc, demà dir negre, canviar d'opinió constantment. En fi, els socialistes continuen treballant pels veïns de tavernes, donant solucions als problemes de ciutat. Continuem treballant per el futur.